Doncs deu fer uns 5 anys, més o menys, que medito. On t'agrada meditar? On més m'agrada meditar és al dojo. On més m'agrada meditar és a les sessions que organitza el dojo a Lluçà, després al dojo i ja, quan no puc venir al dojo, doncs a casa meva. Què t'ha aportat la meditació a la teva vida personal i professional? Doncs m'ha centrat, diguem que en una època de la meva vida una mica així, no convulsa, però una mica, una mica convulsa, doncs em va centrar, em va acollir. I de fet es diu molt aquesta frase, no?, de que la gent és tornar a casa. Doncs va ser la primera sensació que vaig tenir quan vaig arribar aquí al dojo i vaig fer la primera introducció. Vaig notar que havia arribat a casa i de fet la meva vida va canviar dràsticament, és a dir, hi ha un abans i un després de començar a meditar zen. Has parlat dels retirs. Què t'ha sorprès dels retirs? Els retirs, el que m'ha sorprès més és com un és capaç de superar el dolor i a través del dolor arribar a estar en pau. Els primers retirs són molt durs perquè, sobretot si fas un retir llarg, perquè fa mal tot. Són sessions molt llargues de meditació i a més a part de meditar, fas samuf, treballes per la comunitat i es dorm poc, perquè hem de matinar molt. Llavors és tot una superació que al final transcendeix l'ego, jo crec, i és molt alliberador. Davant això, creus que s'ha de tindre algun do especial per fer meditació? Per res, no. Per meditar, bàsicament has de tenir un cos i una ment, i ja està.